sembla que el Manuel i el Carles doncs, puguin explicar-nos la revolució aquesta, ja ens explicarà. O no. Ja ens explicarà també l'interrogant. I que és un episodi important en el segle XIX, és un episodi important per el conjunt d'Espanya i és un episodi important per la ciutat. I per tant, doncs, nosaltres estem molt contents d'haver, com a museu, d'haver pogut ajudar en aquesta iniciativa del Centre d'Estudis, que jo penso que ajuda a anar posant profunditat sobre diferents aspectes de la realitat de l'Hospitalet i que espero que continuem doncs, per aquesta línia. També aprofito la vinentesa per fer propaganda d'un altre tema que fem conjuntament, són les beques, que recordeu que si hi ha algú que es vulgui presentar a les beques, encara hi sou a temps, fins a final de mes, i per tant us encoratjo, que si cal dintre de... Si us interessa el tema de recerca, de veritat, no ho dubteu. La beca us espera. Vinga, res més. Manuel? Sí, està encès, no? Com va? On és el botó? Bueno, jo penso que sí? És... Bueno, doncs no cal botó. Bueno, en primer lloc, moltes gràcies a totes i a tots per venir. Aquesta és una activitat que fem conjuntament al Museu de l'Hospitalet i al Centre d'Estudis i crec que, en primer lloc, és agrair al Museu la confiança que ens fa i jo crec que fem una bona col·laboració. Per exemple, el tema de les beques també participem, és una activitat del Museu. Nosaltres ajudem, col·laborem, ara ens ha fet un favor, diem que nosaltres fem una col·laboració. Bueno, com ens agrada fer una col·laboració amb el Museu, sempre que podem. També podem fer propaganda de les Jornades Europees del Patrimoni, que farem conjuntament un recorregut pel patrimoni, en aquest cas de la carretera de Collblanc, perquè és més o menys és el 250 aniversari de la construcció de la carretera i al voltant de la carretera doncs, hi ha elements patrimonials interessants i per tant és un altre exemple i insisteixo, moltes gràcies al Museu per fer confiança amb el Centre d'Estudis. I quan vam proposar aquesta activitat, doncs de seguida van dir que sí, perquè bueno, coincidim en què el tema s'ho mereix. És una cosa que va passar, això de les efemèrides a mi m'agrada molt i d'altres persones jo sé que no, però bueno, jo crec que és una bona ocasió per recordar certes coses i aquesta és una efemèride, jo crec que és un fet molt important. Clar, ja fa molt de temps, 150 anys, sembla que... Però jo crec que les coses que van passar fa 150 anys tenen la seva transcendència, van tenir un impacte molt important i a més van tenir, diguem-ne, bueno, ara ell dirà que no s'ha de fer això, però a mi sí que m'agrada fer certes comparacions amb el present. Jo trobo que el 1868, com el 1917, com el 1931, com potser ara, són uns intents, més o menys reeixits, de trencament democràtic i que, ostres, tant aquest com el del 17 com el del 31 van acabar molt malament, van acabar amb intervencions militars. Ara, la sort que tenim ara és que els cops d'estat ara no es fan amb tancs, es fan amb tribunals. Bé, és un avantatge. Però bueno, jo crec que hi ha certes semblances. I, bueno, i per parlar d'això, evidentment que tenim la sort, l'enorme sort de comptar amb el Carles Santacana, que gairebé sempre ens diu que sí. A veure, presentar el Carles Santacana aquí doncs és com una mica així, però bueno, és professor de la universitat, és doctor en història per la Universitat de Barcelona, professor d'Història Contemporània de la Universitat de Barcelona i de la Universitat Oberta, director del Departament d'Història Contemporània, autor de nombroses obres, tant en solitari com en col·laboració. Jo crec que la més important de totes és aquesta, però, el llibre que va fer Victoriosos i derrotats, el franquisme a l'Hospitalet, aquesta és la més important, si més no per nosaltres. I jo sobretot trobo que el Carles, en aquest món en el que estem ara, en el que tanta gent parla d'història i en
i de la manera que es parla, trobar una persona que parli amb rigor, que darrere de cada frase hi hagi una documentació, un treball d'arxiu, de reflexió, és molt d'agrair. I a més, amb una amenitat que ja la coneixem els que l'hem escoltat moltes vegades. Per tant, què dir, moltíssimes gràcies i confiem en jo, prendré nota punts, perquè jo, clar, això ho explicaré demà als alumnes, eh? ja t'ho dic. O sigui que, bueno, moltíssimes gràcies i ja està, escoltem el Carles. Bé, doncs... Això sí, te'l poso. No. Millor, ara m'hi treu. D'acord. Bé, doncs, bona tarda a tothom. A mi m'han assegurat que no estava preparat que la conferència fos coincidint amb un partit del Barça, l'únic o el primer partit que el Barça juga a les 7 menys 5 de la tarda. No, a les 7 menys 5 començava, una cosa inèdita, i m'han dit que no era voluntat de boicotejar-me ni res, però vaja, vull dir, us agraeixo, per tant, els que heu superat aquesta dificultat per venir, i agraeixo, diguem, en el Manuel, en el museu i el centre d'estudis que m'hagin convidat. Diu que no dic mai que no, bueno, m'hi costa una mica això, amb coses de l'Hospitalet, però, diguem, en aquest... En el cas d'avui em semblava, quan m'ho van comentar, em va semblar que era interessant, tot que no sigui aquest el tema en el que jo hagi treballat i aprofundit més, però em semblava interessant perquè hi ha el perill de que aquesta commemoració, que també estic d'acord en que no cal anar a cop de commemoracions, però com que si no moltes vegades molts temes queden absolutament, diguem, oblidats, que aquesta commemoració passaria sense pena ni glòria, no? I quan es parla tant de quins són els referents, diguem, democràtics de, diguem, del país, jo crec, com estic d'acord amb el que deia el Manuel, que és evident que la Segona República n'és un, però que el sexenni, amb el que va comportar i arribant fins a la Primera República, doncs és evidentment és un referent que jo crec que és molt important. El que passa que, clar, l'hem de situar fa 150 anys en una, diguem, en un context totalment diferent del segle XIX. I les, diguem, el context és tan diferent que també les paraules poden significar coses diferents. I aquí, en el cartell que anuncia l'activitat, jo quan ho vaig rebre vaig pensar que s'han equivocat i ja ho corregiran, però no vaig dir res per prudència. I hi ha un interrogant darrere de revolució, i us ho dic de debò, vaig pensar que era una errada i que ja ho corregirien, i m'han dit que no, que és que s'ha de respondre a la pregunta, és a dir, si va ser una revolució o no, ja hi arribarem, però dic que amb el temps les paraules no signifiquen el mateix, perquè parlem de la Revolució Francesa i hi ha una sèrie de conceptes al darrere. I fins la Revolució Soviètica, fins la Revolució Russa, el concepte revolució volia dir coses diferents. A partir de la Revolució Russa s'identifica molt amb la transformació socialista d'una societat. Però fins a aquell moment, tota la gent que parlava de revolució, evidentment no parlava d'aquella perquè no l'havia conegut, i parlava moltes vegades en clau de revolució liberal, revolució burgesa, és a dir, revolució democràtica, és a dir, que aquest concepte s'utilitzava de moltes maneres. Fins i tot us diria, passada i tot la Revolució Russa, per exemple, hi ha molts textos de l'any 1931, quan ja s'ha proclamat la República Espanyola, que parlen dient, ara estem fent la revolució liberal. Imagineu-vos. Per tant, l'ús del concepte era, diguem, un ús molt ambivalent, amb significats molt, molt diferents. I per què, d'alguna manera? Perquè del que estem parlant, el tema de fons, és el pas d'una societat d'antic règim, d'una societat estamental, d'una societat de nobles, de ciutadans i, diguem, i dels serfs de la gleba i de tot això. Estem parlant del pas d'això a una societat en què els individus són jurídicament iguals, només jurídicament, no econòmicament, ni socialment, ni políticament, però sí jurídicament igual, que és la societat liberal. I això tarda moltíssim temps a produir-se. No hi ha, això no és com les bombes que hi ha el dia D i hora H, no, això són processos molt llargs, que a més no es produeixen a tot arreu
de la mateixa manera, ni amb la mateixa intensitat, ni amb la mateixa rapidesa. I sempre, sempre, durant molt temps, coexisteix el vell i el nou. Aleshores, la gloriosa, aquesta revolució de 1868, és una fita molt important vista en aquest context més llarg. En un context en què a l'Europa de l'època, l'Europa de l'època, parlem de les revolucions de 1820, 1830, 1848, a tota Europa, a França, a Alemanya, a Itàlia, excepte la Gran Bretanya, que anaven ja... Per què? Perquè havien tallat el coll d'un rei al segle XVII. Per tant, aquests ja havien fet una feina, anaven diferent. Però tota la resta d'Europa, aquesta, diguem, tensió entre l'antic règim i la societat liberal es va produint amb aquestes revolucions, que en el cas espanyol, doncs, ja ho explicarem després, però té també, diguem, una sèrie de, diguem, de petits períodes, de moments en què hi ha una certa llibertat i després venen garrotades, no? Però vull dir que això és un procés que passa tot arreu i que d'alguna manera, cap a 1870, amb la unificació d'Itàlia, la unificació d'Alemanya i la unificació d'Alemanya i la Comuna de París, i la derrota, de fet, de la Comuna de París, és quan, d'alguna manera, les noves elites diuen ara ja estem tranquils, ara ja sabem que podem controlar el món amb una clau nova, no amb la vella de l'antic règim, sinó amb la de la societat liberal, que vol dir que voten uns quants, perquè voten només els que, diguem, paguen un cens, no és sufragi universal, i que ara, amb aquest sistema, que no, liberal no vol dir democràtic, no s'ha de fer paral·lelisme entre un concepte i l'altre, doncs amb aquest sistema podem controlar amb una clau nova. I això funciona a partir de 1870 a l'Europa occidental. Fins a arribar aquí hi ha hagut el moment de les tensions fortes, que és pràcticament doncs, tot el segle XIX, des de 1814-15, amb clau europea, després de la pau de Viena, del Congrés de Viena, i fins a 1870. Aleshores, aquest és el context, europeu, en el qual hem de pensar que quan a 1868 es proclama, hi ha la revolta del Sexeni i, diguem, hi ha una esperança d'un món republicà, que ara explicarem, a Europa només hi havia una república, que era Suïssa, la Confederació Helvètica. No n'hi havia cap altra, d'acord? Perquè les repúbliques franceses havien anat fracassant i tornaven a haver reis, etc. No? Bé, per tant, aquest és el context, diguem, europeu. I el context espanyol és precisament el d'un lloc on, naturalment, l'endarreriment econòmic i social en el pas de l'antic règim al nou règim fa que políticament això també es noti. I, per tant, aquí les resistències al pas a la societat liberal són molt fortes. Normalment ho visualitzem amb les guerres carlines. Els carlins són uns que representa que volien posar un rei, que per això es diuen carlins, que es deia Carles. Però era igual el rei qui fos. El problema no era aquest, el problema és que era una opció que sota la demanda de que el rei fos aquest i no Isabel II, doncs el que pensaven era en una monarquia absoluta i rígidament de l'antic règim. Déu, pàtria i lleis, els furs. Aquesta era, diguem, la idea dels carlins. Per tant, eren els que estaven més en contra del pas a una societat liberal. Per això, la història espanyola del segle XIX, fins al Sexeni, és doncs, de petits moments en què sembla que el liberalisme treu el cap, la Constitució de Cádiz de 1812, i moments, diguem, de reculada, no? Ferran VII torna enrere, després hi ha un període, i fixeu-vos, els períodes d'una certa llibertat, molt matisable, però una certa llibertat, sempre els hi diem el nom i els anys, i és perquè duren poquíssim. Diem el trienni liberal, perquè són 3 anys, després parlem del bienni progressista, que vol dir que són 2. Ja hem acabat, eh? Fins a 1868 ja hem acabat. Tota la resta són moments en què fins i tot hi ha constitucions teòricament liberals,
però que es suspenen, diguem, regularment. I sempre, al darrere de tot això, moltíssims anys en què el país viu en estat de guerra. Que, a més, vol dir que quan es declara oficialment, doncs s'ha acabat tot. Perquè hi ha les guerres carlines, que en el cas de Catalunya afecten d'una manera molt... De fet, nosaltres en tenim una més, diguem que... que diguem que en el conjunt espanyol, que en comptabilitzen dues, a Catalunya n'hi ha tres. No? Per tant, tot això, imagineu-vos lo difícil que feia el desenvolupament de la vida política, i també, diríem, social i econòmica. I, per afegir, complicació, a més, clar, era una societat que s'estava transformant des del punt de vista estructural, des del punt de vista de l'economia, i, de fet, ara per nosaltres hauria de ser relativament fàcil entendre-ho, perquè nosaltres també hem viscut uns canvis de formes productives que veiem que hi ha oficis que funcionaven fa 30 anys i que ara ja no funcionen. No? Doncs això, amb una gran escala i amb societats que estaven acostumades a que el ritme de la història fos lent i que de cop i volta ells entenien que això s'accelerava, doncs els va passar en tots els pagesos que havien d'abandonar doncs, comarques on ja era inviable el tipus d'agricultura i havien d'anar a treballar en el món industrial, que nosaltres, perquè ens van explicar allò dels modus de producció i cada un succeïa un altre que era millor, però la vida real de la gent, anar del camp a treballar a la ciutat en una fàbrica no era necessàriament viure millor. De fet, els casos de mortalitat eren més elevats inicialment perquè els ravals industrials estaven en pitjors condicions fins i tot que determinades zones rurals. No? Per tant, això implicava no treballar moltíssimes hores, treballar els nens, treballar les dones, no. Implicava, a més, entrar en un món que tu desconeixies, que no tenia res a veure amb un món que tu podies combatre però que entenies com funcionava. Per això, algunes revoltes el que fan doncs, és cremar les màquines quan veuen que estan carregant-se els propis llocs de treball que primer podrien crear-se amb la manufactura, etc. És a dir, no podem entendre la revolució aquesta, ja hi arribarem, però només en clau d'un esdeveniment polític, sinó que aquestes transformacions socials hi estan al darrere i són molt importants, perquè estan afectant d'una manera molt, molt dura aquesta societat. I aleshores veiem respostes que són absolutament diferents. No? En el camp català, el carlisme, que l'interpretem sempre en clau conservadora, perquè els dirigents efectivament volien l'antic règim, però per molts sectors populars del camp, el carlisme moltes vegades era simplement l'oportunitat, si tu t'afegies a una partida carlina, una partida armada, de cobrar més que el que cobraves treballant. O de cobrar més que si t'enrolaves a l'exèrcit oficial. I al final, això entra en formes de vida, també. I en determinades comarques, on el carlisme era molt potent, creava el seu propi estat, creava impostos, tenia, diguem, autoritats, i això generava una forma de vida. No? I al mateix temps que passava això, a les ciutats, en canvi, hi havien bullangues, es cremaven convents, es cremaven fàbriques... I això passava al mateix temps. No? A la dècada de 1830, l'inici de la Primera Guerra Carlina, 1835, les cremes dels convents a les ciutats. És a dir, en aquell moment, la vida del món rural i la vida de la ciutat no té res a veure. No té res a veure, perquè una és encara funciona amb clau antiga i l'altra funciona amb clau moderna. Bé, dic tot això per entendre després que en les claus per entendre la gloriosa no hi ha només qüestions polítiques. Després nosaltres els historiadors fem unes coses molt complicades i si els federals eren, hi havia els benèvols i els intransigents i no sé què, i tot això se n'entrava en quatre. Els altres, el que entenien de què era aquesta gent era una altra cosa, que ja hi arribarem, però no feien grans discussions teòriques sobre els llibres de Pi i Margall, perquè no els havien llegit. Igual que els francesos que van assaltar la Bastilla el 1789 no havien llegit ni Rousseau, ni Voltaire, ni res que s'assembli. Ho van assaltar per uns altres motius. Després nosaltres els busquem una explicació que sigui que ens sembli més bonica, però la realitat naturalment no és així. Bé, en definitiva, a la dècada de 1860, per tant, els moments previs, ara ja arribo a la gloriosa, els moments previs, es viu una crisi molt important en el conjunt espanyol.
hi ha una crisi econòmica que és una crisi molt moderna. Ja veureu, perquè la crisi econòmica és perquè fan fallida les societats dels ferrocarrils i això arrossega bancs i societats de crèdit, primera prèvia a les societats anònimes. Això ens sona, diguem, eh? I és una fallida, llavors, en cascada dels inversors que han posat diners en aquestes línies de ferrocarril. Però una altra cosa, ara que parlem de la globalització, que es veu que va començar la setmana passada, resulta que a l'altra punta de món, que estava més lluny que ara, que era els Estats Units, hi havia una guerra civil, que és la de les pel·lícules, la guerra civil americana. I com que hi havia aquella guerra civil, aleshores no arribava cotó a Barcelona. Per tant, les fàbriques paraven, per tant, la gent quedava, els obrers quedaven sense feina i no cobraven. Això és globalització, no? Una guerra civil que estava passant a l'altra banda i afecta en les condicions de vida dels treballadors aquí. Més problemes, més malestar, més crisi. I després hi havia una de política molt clara. Amb els anys, Isabel II portava 25 anys com a reina, hi havia hagut 50 governs diferents. Per tant, sortien a 6 mesos. A més, evidentment, quan les coses se li torçaven, el primer que feia era tancar el Parlament, en el qual, de fet, el que hi havia era una elit limitadíssima, perquè el sufragi que feien era... canviaven una mica les normes d'algunes vegades, altres a vegades podia votar l'1% de la població, a vegades arribava al 2%, hi havia alguns petits canvis, i això era el cens, diguem, electoral de l'època. Que és curiós, jo recordo fa molts anys vaig consultar el de l'Hospitalet, perquè, clar, evidentment eren els propietaris, llavors, propietaris a partir d'un cert nivell, diguem, de terres, d'una quantitat de terres, i després hi havia una cosa que em va agradar molt, que es deia les utilidades. És a dir, els propietaris no sabem si eren útils, després hi havia les utilidades. La utilitat era el metge, el mestre i algun més. Normalment el que tingués títol universitari, que eren molt pocs, podien ser l'Hospitalet de l'època 7 o 8, vull dir, no gaire més, no? Però aquestes eren les utilitats. És a dir, propietaris i utilitats eren aquests els que podien votar, insisteixo, entre l'1 o el 2%. Per tant, això, per més que vengués una, diguem que estava en una societat liberal, evidentment no ho era. I, de fet, ja feia anys que, això és bastant específic de Catalunya, no el conjunt espanyol, però sí que hi havia un republicanisme que des de la dècada de 1840, més o menys, doncs, començava a tenir el seu paper. I alguns personatges que després ens els han explicat més en base a d'altres coses, per exemple, el Narcís Monturiol, el de l'Ictineu, el primer submarí, l'Abdó Terrades, però, per exemple, un personatge tan manipulat com el Claver, que no només va posar la gent a cantar, sinó que es va posar a cantar precisament perquè tinguessin, diguem, un lloc on trobar-se els obrers i, diguem, sortir de distraccions que ell considerava insanes. Doncs el Claver, per exemple, doncs un individu molt important dins d'aquest republicanisme. Això, i sobretot, diguem, aquesta crisi, diguem, que arriba ja a l'extenuació del sistema, arriba un moment que fa fallida. I fa fallida, i primer, el que provoca, però n'hi havia algun tants que no se li hagués pogut donar importància, és el setembre de 1868, és un aixecament militar, però n'hi havia tants que podia haver estat un mes. La qüestió és que aquest aixecament militar ve acompanyat de recolzament civil. I això sí que canvia algunes coses. Comença a Cadis el 19 de setembre, demà, no?, farà els 150 anys, i, diguem, després d'unes escaramusses, en poques setmanes, diguem, Isabel II ha de marxar del país i es considera, diguem, derrotada. Ara, una cosa és l'esgotament del sistema i una altra cosa és, ara, quin és el recanvi. Com passa sempre, bueno, sempre no, però passa moltes vegades, les expectatives, és a dir, sempre és més fàcil saber qui està en contra de, que no aquests mateixos si podrien estar d'acord amb proposar alguna cosa. És més fàcil saber en contra d'aquestes. I, per tant, de tota la gent que volia que s'acabés aquella monarquia, no tots volien que hi hagués una república.
n'hi havia molts que volien un altre tipus de monarquia, o aquesta mateixa monarca si s'hagués adaptat a donar més aparència de realitat en aquella monarquia, que fos una monarquia constitucional, no? Real. Per tant, hi havia sectors molt diferents. O, per exemple, clar, els carlins, que volien un altre rei, doncs naturalment també estaven en contra d'Isabel II, però evidentment tampoc volien la república. És a dir, que sí que hi pot haver molta gent en contra d'Isabel II, però amb visions del que s'havia de fer després molt diferents. Aquí els militars tenen un paper molt important. Són uns militars que en molts casos són també els caps de partit, de partits polítics, que no hem d'entendre com els partits polítics d'ara, que en realitat són partits que eren ell i quatre més, vull dir, no, partits absolutament denotables que, vaja, el diumenge a la tarda, al menjador a casa d'un d'ells, podien decidir el que faria el partit, no era més que això, però en realitat, clar, tenien al darrere la força important de ser militars, i després es batejaven dels noms que vulgueu, progressistes, demòcrates, unionistes, el que vulgueu. En realitat, la major part d'aquests eren monàrquics i el que volien era una monarquia presentable, diguem, d'alguna manera, en el context del que era aquell moment. El que passa és que es veuen que, diguem, la força civil que acompanya aquesta revolució del 68, el que fa és, els obliga a anar un pas més enllà. I els obliga a el que nosaltres ara en diríem unes certes llibertats formals, i dir que intentaran aplicar-les. Què vol dir això? Doncs vol dir el dret a reunió, vol dir el dret d'associació, vol dir el dret, la llibertat d'impremta. Clar, això ara ens pot semblar bé, tampoc no era tan... Clar, però és que això és el que constantment els règims fins aleshores havien, diguem, sempre havien liquidat. Per això, quan anem en aquells períodes tan curts, el trienni del 20 al 23 o el bienni del 54 al 56, resulta que de cop i volta apareix una societat on comencen a sortir molts diaris o moltes associacions que desapareixen fins del 23 pràcticament fins al 54, en algun moment, alguna intermitència. I el 54, doncs el Josep Benet i el Casimir Martí van fer dos totxos així brutals sobre el moviment obrer a Barcelona només en aquell moment. I va sortir de cop i volta el 54, van obrir una ampolla de cava i va sortir tot allò. No, clar, estava abans, però estava, diguem, amagat, soterrat, reprimit, etc. No? Són petits moments en els quals hi ha una eclosió i aleshores veiem que la societat sí que estava canviant durant aquells anys. El que passa que tenim poques possibilitats de saber què estava passant al de sota d'aquesta, diguem, liquidació de les llibertats. Aleshores, el 68 és... Pum! Això s'obre molt, una societat que, clar, van passant els anys i té, doncs, més gent activa que vol aparèixer. Però, clar, insisteixo, són molt diferents els accents que es posen. I sí que, evidentment, aquests drets i llibertats de reunió, d'associació, d'impremta, doncs fan que aparegui, se'ns mostri davant nostre, doncs, una societat molt més dinàmica del que podríem pensar. Però, clar, l'elit econòmica que volia passar de l'antic règim al nou règim i controlar-lo, evidentment, no estava perquè això se n'anés gaire de mare. I aleshores el que fan és aprovar una Constitució, que és una Constitució monàrquica. Fan una cosa molt curiosa, perquè aproven que Espanya és una monarquia, però no té rei. Bueno, el Franco ho va fer també després d'això, no? És una monarquia, però no té rei, i hem de buscar un rei. I a vegades és més difícil del que sembla trobar un rei. I els va costar una mica. Perquè també, clar, hi havia un joc de les potències europees, hi havia alguns candidats que eren vetats per altres països que tenien importància en aquell moment respecte de la posició espanyola, i finalment van trobar en l'Amadeu de Savoia, que era un italià que no sabem exactament què feia, i no tenia feina, i aleshores el van fitxar com a rei. Amb tan mala sort, real, que el seu màxim valedor era el Joan Prim. I el Joan Prim el van assassinar el dia abans que l'Amadeu de Savoia arribés a Espanya. Sabeu que sobre això del Joan Prim, sobretot si aneu per Reus, aneu amb compte, perquè
diguem, no es pot dir res de, i que fa poc, no fa poc, no, potser fa un parell d'anys, van exhumar-lo per fer una prova i veure, ara no me'n recordo, si va morir d'un tret o d'un enverinament o alguna cosa d'aquestes, i després, quan el van tornar a posar en, diguem, a, no sé si no me'n recordo, diguem, en un taüt o el que sigui, la Guàrdia Urbana de Reus, vestida de gala, el va tornar a portar al cementiri amb una cerimònia brutal. Això va passar fa un parell d'anys, eh? No... És a dir, que el Joan Prim segueix sent molt, molt important, com a mínim a Reus. Bé, doncs, el Joan Prim, no a banda, però més a banda, era realment important perquè era un dels valedors, era un dels que havia fet caure, per entendre'ns, a Isabel II, i era un dels valedors d'aquest, de, diguem, de donar-li en, aquest, en aquesta monarquia, doncs, un tarannà de monarquia una mica més oberta, que guardés com a mínim una mica més les formes. La realitat és que a les eleccions de l'any 69, per tant estem en aquest inici del període del sexeni, els resultats electorals van ser que els monàrquics a nivell espanyol van arrasar, és a dir, van treure més de 200 diputats i els republicans en van treure 85. Què vull dir amb això? Que encara en aquell moment el fet de, diguem, de l'exili d'Isabel II i de la caiguda d'aquest sistema no volia dir que la majoria dels que van votar, una altra cosa és entendre el vot i el pes del caciquisme en moltes zones rurals en aquella època, però que com a mínim tenim aquestes dades. I sobretot que hi ha un contrast molt gran, i el contrast és amb els resultats de Catalunya, perquè a Catalunya, dels 37 diputats que hi havia, que triava, 28 eren republicans. Per tant, aquí hi havia un panorama electoral que no tenia res a veure el de Catalunya amb el de la resta d'Espanya. En definitiva, hi ha aquest intent amb l'Amadeu de Savoia de tirar endavant, de fer això, un sistema que formalment sigui una mica més curós, que, doncs, que la premsa pugui publicar el que li sembli, i de fer un govern de monàrquics liberals. Què vol dir això? Que queden fora del sistema dos corrents absolutament antagònics. Queden fora els carlins, que no volen una monarquia liberal, o sigui, primer volen el seu, però voldrien un monarca d'antic règim, i queda fora el món republicà. Per tant, això de la revolució no, és una cosa a valorar. És a dir, és revolució en el sentit que implica trencament, però és un trencament que va molt lent i que quan arriba a ser trencament absolut dura 11 mesos, que és quan arribi la república. Per tant, això va, insisteixo, molt a poc a poc. Però sí que és veritat que a partir del moment en què hi ha l'intent de l'Amadeu de Savoia, aquests sectors de les elites que volen fer aquests passos molt controlats naturalment deceben molt en els sectors populars. I aquí, que han pensat que aquí hi havia alguna cosa més, que interpretaven aquesta idea de revolució, evidentment, en un altre sentit. I aquí la dinàmica catalana sí que, no només, és a dir, aquests resultats no són casualitat, sinó que tenen a veure amb una estructura social diferent i, per tant, també, doncs clar, s'acaben expressant d'una manera diferent. Un dels elements molt importants, una reivindicació popular molt important, era la supressió de les lleves obligatòries, de les quintes, deien aleshores, d'enviar els joves a la guerra. I dic guerra perquè hi ha un element, és a dir, hem de pensar que en aquell moment Cuba formava part d'Espanya. Això és com quan es diu, quin és el primer tren que, diguem, a Espanya, i es diu Barcelona-Mataró. No, és el de Santiago de Cuba, és anterior, i era Espanya en aquell moment, no? A part del Regne d'Espanya. Bé, doncs, la qüestió aquesta de les quintes era pels sectors populars una qüestió fonamental. Per què? No era, ja s'entenien, no era un servei militar en temps de pau,
que podien haver entès com a més o menys raonable, sinó que sabien que era anar a una guerra, a una guerra allà, en allà, o també una guerra al Marroc, que això s'allargarà molts anys, però també aquells famosos quadre de la batalla de Tuan, etc. No? Esclar, això és d'aquesta època també, no? Per tant, entenien que era enviar-los a morir. I, per tant, hi han revoltes perquè diuen nosaltres havíem entès o ens havíem promès que això acabaria i resulta que això no acaba. I hi ha un text que us llegiré alguns fragments perquè em sembla que és molt indicatiu. És del 1871, però es refereix a uns successos d'un any abans, de 1870, on va haver una revoltes a Sants, Gràcia, que aleshores eren municipis independents, Sant Martí, una revolta en contra de les quintes, perquè veieu la relació que feien aleshores a un setmanari com la Campana de Gràcia, republicà, entre aquest fet concret i les aspiracions socials que ells vinculaven a la idea de república. Diuen, és que és llarg i vull llegir només uns fragments. Bueno, perquè ho dic perquè ja veureu, per el llenguatge encara parlen en clau de serfs i senyors, de lacais i vassalls. És un llenguatge encara com l'entenien en aquell moment. Parla d'aquesta revolta que hi ha hagut l'any 70 i diu que la raó i la justícia estaven de part del poble i sols fou possible acallar la seva veu, la veu de la veritat, a canonades. En va, satèl·lits i lacaios dels fronts coronats de la monarquia, arrencareu de les files del poble els que voleu convertir en vassalls vostres. I diu, el dia de la desaparició de les quintes s'acosta, perquè s'acosta el dia de l'adveniment de la República Federal. I llavors, els que avui us serveixen de lacaios seran els que us demanaran compte dels anys que els heu tingut esclaus. Diu, diguem, retraient en el govern, rifeu els homes com si es tractés d'uns sers sense intel·ligència i sense voluntat lliure. Imposeu contribucions exagerades que per tot serveixen menys per lo que haurien de servir. Aprofiteu-vos, perquè el dia que se us acabi ja hi podreu fer una bona creu. Aprofiteu-vos perquè les vostres farses no duraran per sempre i vindrà un dia que s'hauran d'acabar. Aprofiteu-vos perquè el poble vol justícia, el poble vol la república i la república vindrà. I amb idea de perspectiva històrica deia, també creia Isabel II que no cauria i avui és una reina sense trono. També Napoleó s'afigurava que estava molt ben arrelat en son imperi i avui la França té república, en el moment en què ho torna a ser. També Pio IX es creia molt segur en Roma i avui Roma és dels italians, perquè en aquell moment s'ha produït l'ocupació diguem d'Itàlia, de la nova Itàlia dels estats pontificis. No? I diu, el dia que parli el poble, que s'aixecarà ben bé la veu i es farà sentir com es va fer sentir el 29 de setembre del 68, és a dir, el moment de la revolta, com es va fer sentir l'any 54, per tant fa referència al bienni, com es va fer sentir el 2 de maig 1808, és a dir, que parlem de la memòria històrica, quina és la memòria històrica que tenien d'ells de moments claus, no?, que consideraven en la... Diu, i com es va fer sentir en el Bruc, fa referència, diguem, al timbre del Bruc, no?, com s'ha fet sentir sempre que la mosca li ha pujat el nas. Bé, i continua, no? Però fixeu-vos que això és una associació clara, diguem, del concepte de república amb una demanda d'aquests sectors populars. Això no és cap elucubració teòrica sobre si la república és millor règim de govern que un altre, no? Sinó com entenien ells que la república era el moment en què els afavoriria, perquè, i la contraposició, no? Vosaltres i nosaltres. El poble. Concepte. Concepte no és la nació, aquí el concepte és el poble. El poble i l'elit, no? Aquesta contraposició constant que va fer. Vol dir això que no tothom està content amb el que està donant de si aquest, diguem, aquest sexeni, no? I també, des del món republicà, no només hi ha aquestes protestes, sinó que també intenten diguem, articular algun tipus de proposta. Em sembla molt interessant que el 1869
els republicans signessin un acord que es coneix com a Pacte de Tortosa. Aquest Pacte de Tortosa té una curiositat, i és que el van signar els republicans de Catalunya, València, les Balears i Aragó. Què dius, i quin sentit té això, no? Els de l'antiga Corona d'Aragó, que ens indica d'alguna manera com en aquell moment hi havia encara un record històric de la corona catalano-aragonesa. Però, curiositat si voleu, no ho feien uns que defensaven una monarquia o un restabliment d'una monarquia catalana o de la corona. No, no, eren republicans. I en canvi estaven apel·lant, diguem, a... perquè a la base era la idea de federalisme. No? Deien, en l'edat mitjana, això és una idealització, si voleu, però això funcionava com a quatre territoris que cadascú tenien compartien el monarca, però en canvi tenien lleis, parlaments, corts, etc., diferenciades, és la base del que nosaltres volem proposar en clau moderna, republicana, d'una base, diguem, federativa. No? Un federalisme, per tant, que, o sigui, un republicanisme federal, que apel·lava en el federalisme, que apel·lava en aquestes reivindicacions de les classes populars i que basava també la seva estratègia en una idea de reformes socials. Per exemple, és un dels moments ja d'impuls, que ideològicament es veu molt clar l'impuls al cooperativisme, com una base, diguem, d'un tipus d'economia diferents i, naturalment, de restricció en el treball infantil i de les dones. I també, perquè no tinguem una perspectiva només de món urbà, perquè això va més lligat a fàbriques, també és un republicanisme federal que arrela, curiosament, en el camp on? On hi ha pagesos rabassaires. Allà on hi ha conflictivitat rabassaire, on hi ha gent que en aquest cas el que volen és que quan fa generacions i generacions de famílies que han conreuat una terra però que no són els propietaris, volen accedir a la propietat, en aquests llocs normalment hi ha organització rabassaire potent i també organització de republicans federals. I d'aquests nuclis hi ha diversos aixecaments en el mateix any 69 a Catalunya i alguns també fora de Catalunya. Per tant, és a dir, hi ha hagut el, és a dir, s'ha acabat la monarquia d'Isabel II, però és evident que les bases republicanes doncs no es conformen amb el que això està significant i al mateix temps reben la repressió. Per exemple, Gràcia bombardejada el 1870 en aquell motí de les Quintes. No? Per tant, no tots són flors i violes ni un procés, diguem, que porta còmodament cap a la República, ni molt menys, al revés. Arribarà a la República per desgast, no per una altra cosa, no? Perquè, insisteixo, la base republicana era molt feble perquè pràcticament només se sustentava a Catalunya. El que passa és que, aleshores, l'arribada d'aquest rei d'importació genera també unes noves perspectives en els carlins, perquè els carlins diuen, home, si nosaltres ja en teníem una altra, no? I era de família espanyola. Ara, és a dir, el fet de que es trenqui per part el món, l'elit oficial, de fet, acaba amb una dinastia i en busca una altra, de fora, doncs clar, li trenca una mica l'argument d'oposar-se als carlins. I clar, aleshores els carlins el que fan és reactivar les seves posicions. I com ho fan? Pues a través de la insurrecció armada. I el 1872, insurrecció carlina, perquè pensen, home, si hi ha una monarquia això d'importació i dèbil, no? Doncs aleshores potser és el nostre moment. Per tant, insurrecció carlina, que en el cas de Catalunya té molta repercussió del 72 fins al 76, s'allargassa més temps, i que hi ha moments en què controla una part important del territori. Vull dir, tota la, una part de nord d'Osona, Ripollès, Berguedà, Cerdanya, Solsonès, totes aquestes zones són zones molt importants dels carlins, que hi ha algunes temporades llargues que són ells els que manen, l'administració és carlina. O sigui, ha desaparegut l'administració de l'Estat i la que hi ha és l'administració carlina i després hi ha un altre nucli molt important en les zones de l'Ebre, Tortosa, etc., totes aquelles zones també de diguem, de predomini carlí. Per tant, amb un pretendent carlí que no és tonto i que
diu, per exemple, quan fa aquest aixecament, l'any 72, el pretendent carlí, Carles VII, es dirigeix a catalanes aragoneses valencianos, dient que ell és amante de la descentralització, i diu, hoy digo pública solemnemente, hace siglo y medio, que mi ilustre abuelo Felipe V creyó deber borrar vuestros fueros del libro de las franquicias de la patria. Lo que él os quitó como rey, yo como rey os lo devuelvo. És a dir, no s'amaga, evidentment, que és del seu avantpassat, era el Felip V, i diu, sé que... Però clar, estem a 1872 i algú es dirigeix a la gent dient, suposo que us en recordeu d'un tal Felip V, gent que no anava a l'escola a explicar-li això, no li explicaven, no? És a dir, vol dir que la transmissió oral, diguem, familiar, havia de ser molt potent, perquè si no aquest senyor, perquè havia de dir, a més per dir, ja ho sé que no us agrada, i el que ell va dir, jo al revés. No tindria cap obligació si no pensés que la gent realment encara ho tenia en el cap, no? Per tant, aquest pretendent carlí intenta, diguem, acostar-se a Catalunya, Aragó i València, i diu que, bueno, que ell farà això, fueros vigentes en Catalunya en tiempo de Felipe V, etc. Bueno, una sèrie de coses, de promeses en aquesta direcció. Per tant, fixeu-vos que la cosa està bastant embolicada. Està embolicada perquè el que hauria de ser, teòricament, els que haurien de dirigir el país són un sector d'aquesta elit liberal, que és un sector políticament, en realitat, molt feble, que té poder, però que és molt feble perquè, a més, sí que guanya les eleccions en el conjunt espanyol, però sap que no té una gent organitzada al darrere i se sent qüestionada per republicans per una banda i per carlins per una altra. És evident que els carlins i republicans no es poden posar d'acord, això també és evident, perquè tenen projectes que no tenen res a veure amb l'altre, però, diguem, aquesta base central té molt difícil actuar si vol actuar en un sistema liberal. I si vol actuar, perdoneu perquè m'he deixat una cosa la més important de totes, que quan he parlat d'eleccions, clar, el que sí que és revolucionari és que és la primera vegada que hi ha sufragi universal, i ara posem les limitacions, masculí i de majors de 25 anys. Però clar, és la primera vegada, això sí que és revolucionari. La primera vegada. Per tant, això ja veuen que amb el temps costarà una mica de controlar. I després també que el fet de que entre els drets que s'han hagut de comprometre a atorgar, el dret de reunió sigui un dret de reunió que no té d'entrada limitacions, vol dir que permet que en els llocs on ja hi ha una població obrera aquesta es pugui organitzar. I ha tingut abans molts inconvenients, doncs ara per primera vegada ho pugui fer amb una certa llibertat, certa que s'acabarà de seguida, però que permet treure una mica el cap. 1869, per tant un any després de la revolució, un sindicat que es deia Les Tres Classes del Vapor ja tenia a Barcelona prop de 9.000 afiliats. Són molts, aquests específicament de la indústria cotonera. Però és que el 1870 celebra a Barcelona el primer Congrés Obrer Espanyol, quan feia pocs anys, el 64, 6 anys abans, s'havia creat l'Associació Internacional del Treball, l'AIT, que és la primera internacional obrera. Per tant, això vol dir que ja es fa aquest primer congrés aquí, que a més, doncs, sobretot un altre italià, el Giuseppe Fanelli, i d'altres promotors de la Internacional, venen a Catalunya, i, bueno, i van a altres llocs d'Espanya també, Andalusia, diversos llocs, i fan la propaganda de l'Associació Internacional de Treballadors. Després, com sabeu, hi haurà les disputes entre marxistes i llibertaris, diguem, i anarquistes, però vull dir que estan difonent una idea de l'internacionalisme obrer que això, diguem, es dispara força en aquell moment. Per tant, d'alguna manera, aquest intent inicial de... anem a provar si som capaços una elit que vol un joc polític restringit, però que formalment l'ha de fer obert, de veure si ho podem controlar amb aquest esquema, cada vegada se'ls fa més difícil. Tenen moltes baralles internes d'aquesta elit i l'italià es cansa.
El rei diu, escolta, ja està, he vingut aquí però no per patir, diguem, no? He vingut a fer de rei, que s'ho passa bé, no tenir tants problemes. I aleshores, què passa? Que diu que se'n va. Ah, és a dir, i llavors això ens porta, de fet, amb un drama, perquè, clar, vol dir que aleshores es proclama la república, però és una república que no té republicans. És a dir, s'arriba a la república no per la fortalesa dels republicans. N'hi havia. A Catalunya sí, eren majoritaris, però a l'únic lloc. I el desequilibri, com heu vist abans, és brutal respecte de la resta de l'Estat. Però el problema que hi ha és que els que havien de fer aquesta operació de anem a veure si construïm un estat liberal que més o menys presentable i no hem de recórrer només a al mastegot, doncs aquests no se'n surten. I llavors, doncs això porta a la proclamació de la república. I naturalment la proclamació de la república sense republicans, doncs és molt difícil. És molt difícil. I és molt difícil fins al punt que en alguns llocs es veu com una imposició catalana. Perquè, clar, com que l'únic lloc on hi ha republicans, l'únic lloc no, però on l'únic lloc on són majoritaris és Catalunya, per tant, això és un invent dels catalans. Ja sabeu que això funciona sempre com a espantall per qualsevol projecte que hi hagi, no? I aleshores hi ha una cita petita que us llegiré d'un diari de Madrid que es deia L'Eco d'Espanya, que diu: con el advenimiento de la República, España ha pasado a ser patrimonio de Cataluña. El presidente del Ejecutivo, catalán. El ministro de Gobernación, catalán. El ministro de Hacienda, catalán. De los 49 gobiernos de provincia, o sea, los gobernadores civiles, 32 están desempeñados por catalanes, pues todavía no están contentos. Será necesario darles un ministerio homogéneo, todo catalán, los 17 gobiernos de provincia que les faltan y que el resto de España les pague un crecido tributo para que nos dispensen el obsequio de no declararse independientes ni piensen en mudar de nacionalidad. No tienen la culpa los catalanes, sino los castellanos, aragoneses, valencianos, andaluces, extremeños, gallegos y demás españoles que lo sufren y lo consienten. Bastant revelador, no? Diguem, és a dir, hi ha molt pocs republicans en el conjunt, l'únic lloc on hi ha una força, diguem, més o menys homogènia, diguem, és a Catalunya, i per tant això té poques possibilitats. A més, aquests republicans es divideixen, perquè clar, quan tu ets minoria, des tan clar que ets minoria, les discussions sobre l'estratègia són les primeres que apareixen. Uns diuen, hem de fer república, perquè clar, perdó, a més aquests republicans majoritaris de Catalunya són republicans federals. Per tant, n'hi ha uns que volen una república unitària, uns altres que volen una república federal, uns altres que pensen que el que s'ha de fer és, diguem, no apretar massa, no? Ser molt gradualistes, uns altres que es consideren ells mateixos més intransigents. Per tant, el que això porta és a que la república duri 11 mesos, hi hagin els fenòmens del cantonalisme, Cartagena, bueno, tot aquest tipus de coses que ja són molt conegudes, i per tant la república fracassa. I amb ella s'acaba el sexeni. S'acaba el sexeni aquest que la historiografia durant molts anys anomenava sexeni revolucionari, i que després és veritat que ara en els llibres de text veureu que sempre parla de sexeni democràtic. Aquest sexeni democràtic s'acaba, però i la clau, com us deia abans, era és a dir, si ho veiem amb més continuïtat, és sempre el pas de la societat d'antic règim a la societat liberal, l'elit. O sigui, hi ha les elits velles i les elits noves. I aquestes elits noves, com s'ho fan? Perquè és evident que no poden seguir manant amb clau d'antic règim, perquè aquestes elits noves no són d'antic règim. Si són burgesos, no poden manar igual que manaven els senyors, diguem, feudals, no? I per tant, com que han de manar diferent, necessiten un sistema diferent. Però aquest sistema diferent, si tu et creus tot el que diu, el que deia la Revolució Francesa i la Declaració de Drets Humans americana, etc., diguem, tenia unes implicacions que ells no podien portar a la pràctica, perquè això finalment seria que si tots som iguals, al final tots hauríem de votar. I això en aquell moment no era, per ells no era possible portar això a la pràctica. Per tant, què fan? Durant una sèrie d'anys, guerres civils. Les guerres carlines són guerres civils. Després, quan el sistema fa fallida, apareix la revolució. Intenta portar això, insisteixo, a un sistema més presentable. Quan això falla,
amb el final i amb la crisi de la República, què ve? Una cosa, per què els llibres d'història diuen que ve la restauració? Doncs perquè ve lo normal, es restaura el que ha hagut de ser tota la vida, la monarquia. I, per tant, el sexenni queda com un accident històric, una cosa que va passar, bueno, perquè hi ha moments que mira les coses torcen, però lo normal que és la restauració. Restauració d'una monarquia, i què fa aquesta monarquia? Com que se sent feble, i aquestes elites encara se senten febles, el que fan és sufragi censitari. Fins a 1890. A partir de 1890, sufragi universal masculí, aleshores amb, bueno, amb un control caciquil que és, bueno, està explicat a molts llocs, amb proves fefaents, que és brutal. I tancant el Parlament sempre que els hi convé, quan les coses es torcen. I aquí és un sistema que llavors el 98, el 1898, amb la pèrdua de Cuba, Filipines, etc., intenta incorporar en uns sectors d'una nova elit, que és el catalanisme conservador de la Lliga, que també falla, els quals criden a partir de 1917, quan hi ha la triple crisi i la revolució russa i encara s'espanten més, els torna a cridar, també falla, i quan falla tot, què ve? Doncs ja deixem-nos d'enganyar-nos amb, no, dictadura directament, Primo de Rivera. Aquest és el cicle històric, és aquest, Primo de Rivera del 23 al 30. Per tant, quan s'acaba això? Amb la Segona República el 31. Per tant, són aquests episodis, diguem, de moments en què hi ha, diguem, bueno, hi ha l'intent de democratització amb totes les limitacions, no? En aquest sexenni, i després tot l'altre no funciona fins l'any 31, amb clau democràtica. Hi ha Parlament, hi ha partits, i home, el Pablo Iglesias serà el primer diputat del PSOE, n'hi hagi un, no passa res, és a dir, tot... però a la pràctica, sempre en les successives crisis, es van posant limitacions al sufragi. I això arriba, insisteixo, fins quan ja no poden més, traiem-nos la careta, dictadura del Primo de Rivera. I en canvi, sent vigent la mateixa Constitució. La Constitució de... parlant de les constitucions que duren molt, que es veu que són bones, doncs la de 1876 va durar fins al 1931, però és la més enganyosa de la història, no, de la humanitat, no, perquè en deu haver alguna igual, però espanyola sí, perquè és evident que sota allò que deia que era un sistema liberal i fins i tot democràtic, evidentment no ho era, i va durar més de 50 anys, vull dir que... no? I per tant el sexenni té aquest sentit revolucionari, perquè és el primer intent amb unes certes possibilitats d'intentar implantar un sistema democràtic, però que evidentment té unes limitacions molt grans perquè les bases socials que havien de fer possible això eren molt febles, perquè en aquell moment, insisteixo, el món rural i el control social sobre el món rural no tenia res a veure amb el del món urbà, i per tant això en una societat que era molt, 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 molt rural, doncs això ho fa pràcticament impossible. I aquests pocs republicans que hi han són republicans, bueno, per una banda teòrics, després unes bases socials obreres, sí, però que no tenen una capacitat d'incidència perquè la societat espanyola era una societat encara econòmicament molt endarrerida. La societat era molt d'antic règim, per tant és molt difícil que pogués trencar políticament amb l'antic règim. On menys era d'antic règim és a Catalunya, perquè s'havia desenvolupat més econòmicament i per tant passava això. Amb això és molt... I evidentment no tot Catalunya. Quan he parlat abans de les zones carlines i les altres, és claríssim que responen a estructures socials i econòmiques totalment diferents. Amb això és molt, molt il·lustratiu sempre que els llocs on hi havia revoltes populars urbanes, en la primera meitat i després en els anys 50 i 60 també del segle XIX, eren Barcelona i Reus, perquè Reus era Barcelona en petit, o sigui, és exactament el mateix, és amb menys habitants però és el mateix, té el mateix sistema d'industrialització, el mateix esquema de sectors burgesos il·lustrats, l'Ateneu a Barcelona, el centre de lectura de Reus a Reus, és a dir, són societats, o sigui, són processos absolutament iguals, amb dimensions diferents. I el 35 comencen els de Reus a cremar el convent i després ven els de Barcelona i amb altres vegades els de Barcelona avancen els de Reus. Però això funciona
igual. I el tipus de republicans que hi ha, després ve lligats a altres aspectes, la maçoneria, etc., perquè aquí no m'ha entrat en una altra qüestió molt important, que era que marca una mica els límits de la revolució, que és, clar, i l'Església què? Clar, la Constitució que van fer l'any 69 va proclamar la llibertat religiosa. Molt important. Però, al mateix temps, va dir que l'Estat seguiria sostenint econòmicament a l'Església Catòlica. Sí, evidentment no s'atrevia a parlar de separació d'Església i Estat. Però sí que implicava no perseguir diguem altres confessions religioses o gent que senzillament s'autoafirmava com a lliure pensador. Hi ha un llibre que ha sortit fa poc d'un noi jove que es diu Albert Palà, que si a algú li interessa aquest tema és molt interessant, sobre el lliurepensament a Catalunya, perquè a mi m'ha sorprès molt que surt en llocs i zones molt remotes, a vegades, gent que es proclamava lliurepensador. Lliurepensador vol dir, per exemple, que no volien deixar-se enterrar pel capellà, que no, diguem, que no volien seguir els ritus. No vas del Castillo i la Restauració, on hem d'anar a buscar les bases d'un sistema liberal parlamentari, com fan alguns, diguem, no? Perquè allò era tot mentida. No? Hem d'anar a buscar-ho en aquí, on va haver un intent per part d'uns sectors de ruptura, però que no van tenir prou força per poder-se'n sortir. I per això vaja, però en canvi van generar suficientment neguit entre l'elit que el que va venir va estar preparat perquè durés molts anys, que és la Restauració, no? Molt bé, doncs, gràcies. Bueno, jo crec que tenim uns minuts per si algú vol fer alguna pregunta, algun comentari. Un moment. Sí. També, no, també és un moment molt important a Catalunya pel que fa a la cultura, i pel que fa al teatre popular, és a dir, abans he dit això que ho va publicar la Campana de Gràcia, clar, la Campana de Gràcia comença a sortir aleshores, quinzenal satíric, en català prefabrià, però això genera, és a dir, que la gent vegi que hi ha un idioma que parla però que no ha vist mai escrit pràcticament, per molts sectors que no són els de la Renaixença, diguem, catòlica, que és molt important, i és la Campana de Gràcia i l'Esquella de Toratxa, i van durar més de 50 anys aquestes publicacions, eh? Vull dir que això és molt important junt amb el teatre del Pitarra i aquest tipus de coses, eh? I això en aquest moment sí que l'atmosfera de això de la llibertat d'impremta, doncs clar, sí que permetia aquestes coses encara que no tinguessin una clau política molt marcada. No, has fet un breu esment, però si podies profunditzar en alguna cosa, és el rol que va tenir la il·lustració i els maçons en tot aquest període del sexenni i després, evidentment, posterior. Sí, pensant bueno... Pensant Prim i pensant... Sí, clar, passa que sobre això hi ha el que sabem, el que se suposa, i el mite és el dels maçons, és perquè clar, qualsevol societat que es defineixi com a secreta, doncs clar, genera tot tipus d'especulacions. Ara, és evident, és clar, quan parlem de republicanisme, no estem parlant només de la idea d'algú que digui, escolti, si tots som iguals davant la llei, tots tenim els mateixos drets, doncs no, ningú per ser fill de no sé què ja mana, per tant ningú té per què ser rei, el president el triem. Això és els de dret polític que expliquen això i ja està, no cal explicar més. Però històricament, clar, el significat d'aquest republicanisme va molt lligat a uns conceptes de fraternitat humana, va lligat a uns conceptes de la ciència i la racionalitat, va lligat a uns conceptes d'idea de progrés que van en contra del paper que significava l'Església en aquell moment, que era just el contrari d'això. Perquè, clar, el Galileu el van rehabilitar al segle XX, a finals del segle XX. No, no, Per tant, en aquesta confrontació d'aquesta gent, abans parlava del Monturiol, clar, la ciència es viu com oposada a la religió. Llavors, aquesta gent, el socialisme utòpic,
la manera, la ciència al servei d'una gent que pugui viure millor, el Cerdà. Que, clar, és un altre republicà, diguem, d'aquests moments, no? Doncs, clar, tota aquesta gent busca maneres, des de la perspectiva, podríem dir ara, més metafísica, si es vol, de, diguem, de pensar el món i també d'unes formes de sociabilitat, de relacionar-se entre ells. I la maçoneria fa aquest paper, no? Buscar, és a dir, puc reafirmar-me amb idees de fraternitat humana, de cooperació amb els altres, etc., sense passar per la religió. I aleshores em busco una forma alternativa. Llavors la maçoneria juga des del punt de vista de les idees. Després una altra cosa és que, clar, hi participa a la maçoneria gent que a vegades poc pensaries que formen part, no? Més per unes relacions humanes, no? I això a vegades, doncs, explica, diguem, detalls concrets d'actituds d'alguna persona en concret, etc. No? Però jo crec que lo de la maçoneria, perquè va molt lligada al que això que us deia ara del lliure pensament, no? Té a veure amb això, amb dir, des d'una visió laica del món, podem buscar, diguem, uns valors, podem refermar-nos en uns valors i a més donar-li, diguem, una forma d'organització, diguem, no? En això. No, però a nivell local, perquè he parlat molt de Barcelona, Reus, l'Estat, Catalunya, a nivell local, quin impacte va tenir aquesta revolució? Se'n va bé? Bueno, la setmana vinent farem la segona part d'aquesta segona, no? Doncs vindrà un tal Manuel Domínguez que parlarà de l'impacte d'aquesta revolució aquí a l'Hospitalet i puc avançar que va tenir molt d'impacte. Va tenir, bueno, com a tot arreu, diem, bueno, tot arreu, però com a molts llocs. I l'Hospitalet, doncs, entre altres coses, imagino també per la proximitat amb Barcelona, evidentment, doncs, i amb Sants, que Déu-n'hi-do Sants, i bueno, va tenir molt d'impacte, de nit. Sí, no, no pot explicar més, perquè és una cosa que ara no... No, no, no. De vergonya, perquè no sé si és molt tonta o no és molt tonta, bé, no? A veure, jo vaig estudiar a l'època de Franco, però el tema de Carlins i tal i qual, no hi ha ni idea, no? I mai he tingut, o sigui, per mi és una època tota aquesta molt, molt, molt caòtica, que mai he sabut. Sí, sí, és clar, no, que jo vaig estudiar l'època de Franco, com que ho saps, i la història s'explicava doncs, com s'explicava, no? I el tema de l'Espanya, de Catalunya Cabrista sempre m'ha interessat perquè per mi sempre ha estat com una mena de misteri, no? Què passava, què volia dir el senyor Carregui, què volia dir el Martero, què... No? I sempre tinc aquí una època com molt caòtica que no sé com ho sé, no? Vull dir, això de l'explicació. I d'un tema, fins ara, per tot el tema del procés de Catalunya, el procés de Catalunya, jo no sé si arreu de que un dia algú o un diari va dir Carles Puigdemont o l'Arnau Junqueras venen de famílies carlines, jo ara em trobo amb amics i amiques, tant partidaris del procés com al contrari, que per explicar a vegades una situació on diuen no, és que el Junqueras, la seva família era carolina. I jo dic, ah, vale. I continuo sense entendre res. La pregunta des de la més absoluta humilitat és, a veure, hi ha algun tipus de relació d'alguna manera que es pugui explicar? Això quan diuen que el Carles Puigdemont, el president, té una arrel carolina, o sigui, el pensament. És que jo encara ho trobo tot, no? Procés, doncs, de la història com molt caòtica, no? Perquè, malgrat la teva xerrada que estàs aquí, no? Se l'ho comentava molt bé, encara tinc el caos, el lliure de si podíem dir que els liberals eren
diguem-ne, per entendre-la, no? Els progres o els carlins eren els progres, jo? És un cal. Bueno. I, o sigui, quan continuo amb el caos, i clar, ja em passa això, que a vegades, no, no, és que això, és que la família és que no, no, jo puc ara, no, no, no diré que no. No, a veure... Que millors carlins, que tampoc a l'Hospitalet n'hi havia uns que eren carlins. Ja us explicaré una anècdota. Una vegada que els carlins eren molt a la vora, van anar a buscar la meva àvia, perquè el meu besavi, que era liberal, la van a buscar i la van amagar. Amb ella i la seva mare, perquè venien els carlins. Diu que ara no vindran perquè saben que són carlins. A veure, la relació entre carlins i liberals al poble de l'Hospitalet, suposo que devia ser això, que no anava a la sang al riu mai, eh? Perquè la meva àvia sempre ho explicava. Diu, ens van mandar allò, va dir, veniu a casa, diu que a casa no vindran. Per tant, els caps de totes dues cases, un era liberal i els altres eren influents, però no passava res. Vull dir, que tinguis una família carlina no vol dir que tu hagis també d'adaptar, no sé, després què van ser ells. No, aquí, és a veure, hi ha dues coses. Una, jo no he posat... És a dir, la qüestió de les denominacions és complicada perquè ells mateixos, per això jo ho he liquidat, amb, de fet, és a dir, ja, qui no vol que la societat canviï i vol seguir funcionant com l'antic règim són els carlins. Els caps carlins. Una cosa dels caps carlins, l'altra és els que segueixen, que poden seguir per altres raons, diguem, però, evidentment, que el pretendent carlí, el seu projecte polític era d'una monarquia d'antic règim. Va. Llavors, hi ha unes elites vinculades al incipient món burgès, industrial, etc., clar, que aquests necessiten un sistema liberal per moure's, que no vol dir democràtic. Clar, i perquè necessiten un sistema polític diferent, no? I després hi ha uns sectors populars, republicans, etc., que aquests sí que volen democràcia, perquè democràcia vol dir tenir els mateixos drets que els altres, no? Evidentment, aquests liberals el que fan sempre és, en el seu projecte no poden dir que en última instància no s'hauria d'arribar a un sistema democràtic, encara que no utilitzin la paraula, o a vegades sí que l'utilitzen, però és igual, però el que fan és anar sempre amb el freno de mà posat, no? És a dir, hem d'anar controlant el pas d'una societat a l'altra. Per tant, què fem? I a vegades, si els obrers aquests se'ns desmadren, ens aliem amb els carlins o amb el que faci falta, vull dir, no hi ha cap problema, no? I van havent distincions entre sectors d'aquests liberals més o menys durs, però sempre és el trànsit d'una societat a l'altra controlada per una elit. L'únic que passa és que aquesta elit és diferent. De tota manera, tampoc existeix una... Ara parlo dels grans noms, eh? Una, diguem, clar, pensem els carlins i els partidaris de l'antic règim, per què ho són? Com perquè són els privilegiats de l'antic règim, no? I aquests per què ho són? Perquè tenen propietats de terres i després perquè tenen els títols nobiliaris. I llavors els altres, sense títols nobiliaris, si tens diners fas una fàbrica i fas diners. Això després és més complicat, perquè resulta que al final, aquests que tenen diners, això als títols nobiliaris els agrada una mica. Bueno, encara surten lectures, ara i a l'Ola, no? Vull dir que, esclar, i surt senyors que és el títol, vull dir, a veure. Per tant, acaba sent un agent que, de fet, la seva ascensió social és pels diners, pura i simplement, no pels títols, que els acaba agradant després casar el nen o la nena amb un, i a l'altre li interessa perquè té unes terres que no valen res. I llavors es va produint una liaison, diguem, d'aquestes noves elites. Però, clar, però això és un procés lent. Clar, clar, però és un procés lent, aquest, no? Llavors, això es produeix des del punt de vista de l'estructura social, com va canviant, igual que no va haver un dia pum i el país es va industrialitzar, no? És lent, doncs de la mateixa manera vol dir que políticament no hi pot haver una correlació ràpida. Doncs ara ens fem tots liberals o, i si fa falta, demòcrates. Clar, és lent, no? I sempre és la por de que això es descontroli. I
il·legalitza en el sexeni, acaben il·legalitzant a l'Associació Internacional de Treballadors. Per què? Perquè passen més coses al món, i el 1871 hi ha la Comuna de París. I és la primera revolta, és a dir, les altres que hi ha hagut, les del 20, 30, 48 a París, han estat en clau liberal, amb sectors obrers que volien altres coses, però en clau liberal. La del 71 és una revolució socialista. Sense dir-ho, obreres. Clar, aquí les coses ja són més complicades. Llavors, si legalitza l'AIT a Espanya, perquè la cosa se'n pot anar una mica. I per això, com que hi ha por, l'experiment de la República és purament per desgast d'aquestes elites, que no s'han sabut, una qüestió tècnica també, perquè no saben, com que no han treballat mai políticament, sinó que tots aquests a més són militars, que el que hi comptava era que jo tenia el regiment tal i tu tenies el qual, i que aquest s'ha aixecat abans que l'altre, doncs clar, quan això has d'actuar políticament no en saben, generen moltes divisions, el rei li diu que se'n va, i llavors què passa? Doncs que arriba la República inesperadament, en realitat, no? Evidentment s'avorta tan ràpid com es pot, cop militar una altra vegada, el Pavia entrant amb el cavall al Congrés, pum, i s'ha acabat. I restauració dura perquè amb unes eines, diguem, legals, transparents, etc., no podrien controlar-ho, i per això dura tant temps i costa tant que hi hagi un sistema realment democràtic a Espanya. No? Això és una cosa. Llavors, el de les famílies que reien, no? Perquè això hi ha hagut fins i tot, no les famílies més igual, però algun mapa, zones carlines a Catalunya, zones on hi ha més vot nacionalista o independentista o el que sigui, i pum, pum, ja està fet. Clar, això jo ho he vist, no té cap sentit, però funciona perquè són coses que els hi queda bonic i ja està. I com que tothom busca explicacions ràpides i senzilles, doncs ja està, no? És evident que el carlisme a Catalunya funcionava i força en comarques com les que us he dit abans, bé, i a la Seu d'Urgell i en tota aquesta zona, i per tant si funcionava més en zones que econòmicament s'havien modernitzat menys, això és cert, també perquè és lògic que en aquestes zones el control polític per part de l'oligarquia local sigui molt més fàcil de desenvolupar que no en les zones industrials. És a dir, quan parlem de Reus, diguem Barcelona, Gràcia, clar, Gràcia és el Bellvitge de 1850. Què vol dir? Sí, és on van a viure una pila de gent que ve expulsada d'això de les Garrigues, de no sé on, de tal, pagesos pobres, de comarques empobrides. Després encara, això ja és una mica més tard, però amb la filoxera encara més, quan arrasa les vinyes, i aquesta gent, que són pagesos pobres, van a buscar oportunitat a la ciutat. I aleshores, Gràcia creix enormement i, clar, tots són obrers. Igual que, dic el de Bellvitge, perquè moltes vegades diem, clar, Bellvitge, diguem, en un moment determinat representa una homogeneïtat d'estructura social brutal. En el seu origen, diguem, no? En altres llocs la gent està més barrejada, diguem, no? A Bellvitge no, és una tipologia, diguem, molt específica. Doncs és la mateixa que va anar a Gràcia a la dècada dels 50-60. Per tant, era gent que no tenia ni dependències, ni lligams, ni res amb l'oligarquia d'aquí, la vivia, era el seu jefe a la fàbrica o el seu encarregat, però no hi havia més. Per tant, s'organitzava molt horitzontalment perquè tots estaven igual i per tant és la zona on hi ha més revoltes sempre, constantment. Per això també bombardeja en Gràcia, clar. Que és la zona sempre més rebel del Pla de Barcelona en aquell moment. Perquè en altres zones, ens anem, però a Sant Andreu o, bueno, a Sarrià, és diferent. És a dir, ja també hi ha, diguem, aquest creixement no és ni tan ràpid ni tan intens, i a més encara hi ha barrejat amb algun, amb pagesos, etc. Però Gràcia pràcticament no. Llavors, clar, la homogeneïtat que dona que siguin treballadors industrials, a més tots treballaven en el mateix tipus d'empreses, i per tant, el que deia abans, quan hi ha la fam del cotó, que no arriba el cotó americà, afecta a tothom. Per tant, a mateixes condicions, és molt més fàcil que la resposta social i política sigui la mateixa, no? No sé si amb això responia... Molt més clar,
fet un pal... Volia comentar un parell de coses. Primer, jo no sé les famílies, però el pare del Junqueras, un tiré simple, va ser profe meu al Institut Nacional de Batxillerato Mixto número 5, que eren uns barracons que hi havia al Gornal, i era profe de, nosaltres deien, de dibuix, ara diríem de visual i plàstica, i de carrer no en tenia gens ni mica, no sé, els seus antecedents, eren, bueno, era dels progres que hi havia en aquella època, que eren la majoria, ara no ho sé. I només dir que el camp català, és veritat que hi havia una part carlina, el Nord i el Maestrat i no sé què, però hi havia zones. Jo diria que la comarca més republicana de tota Espanya era l'Empordà. Sí. I aquests eren tan camperols com els altres, Per no parlar de Valls, perquè Reus, però Déu-n'hi-do Valls... I... No, i després el Penedès, perquè eren rabassaires, eren republicans també, sí. Després llegarà amb companys i no sé què. Per tant, aquests... De fet, els carlins, ara, actualment, efectivament, són nacionalistes. Nacionalistes espanyols. Els trobem en els rengles del nacionalisme espanyol. Vull dir que no ens enganyin. Depèn de la rama carlina, perquè també tenen la rama. Bueno... El Sixto i el Carlos Hugo. Sí. Molt bé, gràcies per l'assistència i a pesar de l'espoiler...